Seran històries que... Som a Sant Pere de Ribes, a la Fira de Productes de Proximitat que ha organitzat Capravo. Per segona edició està apostant per tenir en el seu de les seves botigues productes de proximitat. Aquesta Fira de Sant Pere de Ribes està sent un èxit. Hem tingut presència de 15 productors de proximitat. Els clients estan entrant, estan preguntant als estants, degustant els productes, sentint les històries que hi ha darrere de cada empresa que ve aquí a presentar el producte. També els hem donat un val del 10% de descompte perquè puguin entrar a la botiga i poder endur-se a casa seva el que més els hagi agradat. Capravo fa molts anys que estem apostant pels productors de proximitat, creiem que és una aposta imprescindible. Moltes gràcies a Capravo per l'oportunitat que ens dona de ser, explicar i compartir tots aquests productes amb tots els nostres clients, que al final és una feina que fa Capravo molt bé, la de posar el producte de proximitat davant de tot.